Per a qualsevol consulta, truca'ns i t'atendrem per al teu lloguer a mida. 656 82 09 62. 656 82 09 62. Distribució alimentària Can Maresme. La millor opció per al teu negoci. Coneix el nostre assortiment de frescos, aviram, carns, precuinats i congelats. Distribuïm a tot el Maresme. Distribució alimentària Can Maresme. Estem molt a prop teu, a l'edifici Can Maresme d'Arenys de Mar. Truca'ns al 93 792 03 85. Distribució alimentària Can Maresme. La qualitat ben seleccionada. Espai patrocinat per Occasion Plus, número 1 en compra de cotxes. Visiteu occasionplus.com. Amb absoluta puntualitat, 11:15 i 11:15 per ser més exactes, tot encetant l'espai que cada 2 setmanes, de la mà de la Montse Macanàs, tenim en aquesta sintonia dintre del programa A Mig Matí. L'univers zen, en el que, repeteixo, cada 15 dies busquem, demanem i sempre trobem uns minuts de tranquil·litat per posar-nos al lloc, per oblidar mals pensaments, en definitiva per viure com no sé si seria possible o ens agradaria viure sempre. Possiblement si sempre estiguéssim tan tranquils i amb tant de benestar, després no valoraríem aquests minuts com els que ens porta cada 15 dies la Montse Macanàs. Montse, bon dia. Bon dia. Totalment d'acord, Sí? A vegades per poder apreciar allò que és més bo necessitem que ens manqui durant bona part del temps i quan ho tenim agafar-nos-hi fort. Com sé jo que és de dia si no veig la nit i a l'inrevés? Efectivament. Tot l'equip del programa, com sempre, reunit en aquest locutori de Ràdio Sambi. Esperem que també la gent que ens escolta doncs, presti una mica més d'atenció durant aquests minuts de la que ja ens presta durant tot el nostre programa. Què tenim avui? Bueno, doncs avui he preparat un tema que Déu-n'hi-do també. Jo després, sempre em passa igual, no? El preparo i dic, sí que bé, i després quan el llegeixo penso, mare meva, on ens hem tornat a posar, Un altre jardí important. Sí. Bueno, i avui es volia proposar la simplicitat de les coses. Hi ha coses simples? Jo penso que sí, Segur més que sí. més del que ens pensem. El que passa que sense adonar-nos, no sé si a vosaltres us passa, no? Que quan una cosa és molt fàcil o arriba d'una manera molt senzilla o la solució sembla que sigui només obrir una porta, és com no pot ser. No pot ser, això no és possible que sigui, no? Que tendim com a que tot sigui més complicat, ens agrada, no? Que hi hagi més camins, més coses incertes, no? I que haguem d'anar més obrint més portes i fins i tot com abaixant una mica el cap, no? Aquella sensació com de suspens, no? Sembla que si no hi ha suspens en cada minut de la nostra vida és com no pot ser. Massa fàcil, massa assequible, no té cap mena de sentit. No ens agrada tirar d'aquí, no? No sé si a vosaltres us passa. Sí. Seguríssim. Sí. Tendeixo a complicar-me molt la vida a mi mateixa. Seguríssim. Tan fàcil que és, no? O semblaria que és quan una cosa et ve de cara, amb aquesta senzillesa total i absoluta, cosa que hauríem d'agrair i en contrapartida el que fem és gairebé refusar-ho, dient això no pot ser, anem a un altre tema, no? Sí, ens agrada, bueno, suposo que forma part de la naturalesa humana, no? Que les coses siguin complicades i complexes com perquè tinguin valor, no? Però fixeu-vos que també, sense adonar-nos, tendim a ser petits. Per exemple, quan estàs estudiant un tema, per poder-lo aprendre bé, tendim a fer un esquema. Tenim tota la lliçó, subratllem, amb el fosforito, fem la nostra, ho posem en fil, en punts, després ja desenvoluparem, però d'entrada partim d'un esquema. Un llibre. Quan jo vull comprar un llibre, normalment miro la part del darrere, a veure quina sinopsi m'està fent, a veure si m'interessa o no m'interessa, no? Quan vaig a una conferència, primer miro els punts. Sí, partim d'una cosa senzilla, però quan nosaltres a la vida ens venen les coses senzilles i fàcils,
sortim fugint, sortim per cames, no? És com, no pot ser... Un contrasentit, Sí, com si no m'ho mereixo o no toca, o si és massa fàcil que amaga, que hi ha al darrere, no? Que sigui una cosa tan senzilla, i tampoc ens aturem a veure si dintre de la nostra ment té una lògica, perquè nosaltres funcionem per la lògica, no? Llavors és dir, bueno, doncs si realment és tan senzill, no et quedis amb la primera de dir, ostres, no pot ser, sinó que analitza-ho, i si allò realment té una lògica que per tu està bé, doncs agafa-ho. Ara, si veus que allò no se sosté, no? Que t'estan intentant encolomar una cosa que de senzilla no en té res, sinó que d'entrada doncs, posen les 4 paraules perquè tu t'hi agafis, i no és així, doncs llavors sí que potser opta per una altra història, no? Però d'entrada, escolta, sent, passa-ho per la ment, que també interessa de tant en quant, no? Valora-ho, i a partir d'aquí digues, doncs, si t'interessa, que aquella simplicitat doncs, sigui òbvia o no. Entre nosaltres fem que les coses siguin més complicades, és a dir, clar, jo de vegades allò que tens un dubte d'escolta, no sé què fer amb això, tu què faries, de vegades sentir opinions d'altra gent fa que encara ens compliquem més. És el que t'anava a dir, d'alguna manera, clar, però per què passa? Perquè no confiem en nosaltres mateixos, en el nostre criteri. A vegades la mateixa por doncs ens fa dir, bueno, doncs vaig a demanar consell, però clar, en lloc de demanar... Primer que demanar consell també és una mica complicat si partim d'allò que parlem sempre, no? Que cadascú et parla des del seu mapa. És molt difícil que la persona que tens al davant es posi al teu lloc i et parli com a tu. Llavors, clar, des de la seva visió i des de la meva hi ha una gran diferència, i segurament el consell que m'està donant amb tot l'amor del món a mi no em funciona perquè estem parlant des de llocs molt diferents, no? I llavors, clar, hem de mirar una cosa, doncs això, doncs aquí li demano el parer, potser més que el consell, sinó una altra opinió, un cop ell sap exactament com està tot, i potser no tendir a demanar-ne tants, perquè a vegades és com, demano al veí, demano el no sé què, demano el no sé quantos, llavors tinc tantes opinions que llavors encara és pitjor. Vull dir, ja no és que sigui complex, jo crec que és més enllà de complexa, perquè vull dir, és que amb allò no saps ni per on t'agafar-ho, a més són opinions segurament tan disperses i tan contràries que encara t'ajuden menys, perquè si encara fos una cosa que dius, segueixen una línia i les poguessis posar en punts i veiessis que més o menys s'aguanten, però clar, a vegades són tan dispars que dius, i on em situo, no? A quina banda vaig, no? I això, evidentment, complica molt més les coses. Però clar, què seríem nosaltres sense complicació? És el que anava a dir. Vull dir, podem dir que la naturalesa humana és complicada ja de per si, i que refusa d'entrada aquesta senzillesa i aquesta simplicitat que seria la ideal, no? Sí, jo suposo que també busquem el fet, potser la complicació, no sé si m'equivoco o no, però potser la complicació que ens dona com més seguretat, no? Perquè com que hi ha una estructura molt més àmplia, tot i que sigui molt complexa i molt complicada, hi ha molt coses on t'agafar-me, no? I llavors tinc la sensació de que, clar, si és una cosa molt simple i molt senzilla i només tinc un lloc on t'agafar-me, és com, hòstia, si això falla, què faig, no? I tan fàcil com dir, no té per què tampoc dir queda't amb una cosa. Vull dir, la senzillesa tampoc vol dir que vaig esquematitzar tant que em quedo amb alguna cosa molt pobre, no? Sinó simplement és anem a fer-ho més fàcil i anem-ho a fer més viable i que d'alguna manera doncs entri millor, que també són coses diferents, eh? De tota manera, si apostem per aquesta simplicitat i per aquesta senzillesa, de fet aconseguim, penso així d'entrada, viure d'una manera molt diferent, amb molta més tranquil·litat, amb molta més pau, però potser no és això el que busquem o el que ens agrada. Bueno, perquè jo penso que el que no ens aturem a valorar, almenys jo quan estava fent el guió, no? Si nosaltres ens abracem al fet de que les coses són fàcils, no ens n'adonem, però ens alliberem de moltes càrregues, de la motxilla que a vegades portem, no? De la motxilla que hi pengem tantes coses i posem tantes coses a dins, que el que dona la complexitat potser a vegades és aquesta, ens la muntem nosaltres, la complexitat, no? Llavors, si jo aposto perquè alguna cosa sigui més senzilla, més planera, jo ja m'estic d'entrada alliberant, no? Perquè m'estic donant permís a viure d'una altra manera i a veure-ho des d'un altre lloc, no?
I també us he posat he fet una miqueta de llisteta, no? De, quan apostem per la simplicitat, no? Jo estava fent una mica de mirant endins, no? I què suposava per mi la simplicitat, no? Per mi, per exemple, és donar pas a fluir i a ser flexibles i, per tant, no controlar tant, no? Després també la concentració i l'atenció ens allunyen de quan estem molt dispersos. Valorem més les petites coses, no sé si això us passa. Accentuem la presència dels sentits, què vol dir? Quan jo estic més concentrat en allò que estic fent, tinc molt més presents doncs, el que veig, el que sento, el que escolto, el que toco. No? També avancem amb menys dificultats quan les coses són més senzilles. Realitzem també les coses per ordre. Des d'aquí, des de la senzillesa, jo puc prioritzar i primer faig una cosa, després faig una altra, després faig una altra. No? Evidentment posem consciència, perquè si jo no sóc conscient i sé veure quan és complexa una cosa i quan no ho és, evidentment tornem un altre cop, estem dispersos, no estem concentrats, ens relaxem i ens alliberem de l'ansietat i de l'estrès. Quan jo faig una cosa més senzilla, quan la veig és un altre lloc, evidentment, tot això em deixa respirar molt més bé i em tranquil·litzo. Busquem solucions factibles i simples davant de problemes complexos i també ens apuntem, no sé si vosaltres també ho sentiu així, el menys és més, no? El famoso menos es más. Jo no sé si ho viviu d'aquesta manera, no? Tu, Sergi? Doncs mira, jo tinc tendència a complicar-me la vida amb aquestes coses i a donar-li moltes voltes a les coses i penso que hauria de ser més senzill, no? O sigui, no rumiar tant i potser agafar-nos les coses, com tu deies, des de la senzillesa. Però és al·lucinant perquè per inèrcia ens les compliquem. És a dir, per fer-ho senzill hi hem de pensar, ens hi hem de... en general, però per fer-ho senzill primer és com que necessitem passar per allò complicat, llavors diem, vale, m'estic complicant la vida, vaig a pensar-hi i vaig a treure'm del cap tot això que tinc. Però és al·lucinant que d'entrada tendim a complicar-ho. Has de fer un exercici invers, no? Sí, exacte. Primer buidar-te per quedar net i a partir d'aquí pots afrontar aquesta simplicitat amb les decisions, però clar, és un exercici, al meu entendre, gens fàcil de fer. Tu també parlaves de que per donar pas en aquesta fluïdesa i la flexibilitat hem de deixar anar el control, deixar de controlar. Això és... jo m'ho plantejo ara i vaja, em veig d'entrada, després segur que no, gairebé incapaç de fer-ho. Clar, perquè d'entrada és molt complicat perquè el control ve de la ment. Clar, jo la meva ment necessita processar i entendre dintre dels seus paràmetres, no? De coses que s'entenguin, no? Doncs, o és quadrat, és triangular, és rectangular, doncs jo des d'aquí puc entendre, però clar, quan a mi la meva ment em mostra una cosa que per exemple és indefinida, que no té principi ni final, que jo he de confiar en allò que m'està arribant, és una mica com, ojo, jo on t'aniré a parar, no? No, jo necessito les meves formes, no? Les meves restriccions, això ha d'anar així i això ha d'anar... I no puc sortir d'aquí, però per què no puc sortir d'aquí? Per què fa tanta por el control? Perquè surto de la meva zona de confort. Que zona de confort no vol dir que estigui confortable, això ho hem comentat diverses vegades. Hi ha vegades que algú li dius, és que està a la seva zona de confort. I l'altre flipa, com volien dir, com que estic a la zona de confort si estic patint com un condemnat? És que la zona de confort no vol dir que no pateixis, la zona de confort vol dir que tu la coneixes. Saps què passa? Si faig això passarà això, si faig allò passarà allò, si no faig això no passarà això, si no dic allò no passarà allò. Llavors jo amb aquestes premures, com que ja sé com va, jo em quedo aquí. I és la mateixa por la que em fa estar aquí. I jo des d'aquí, clar, què faig? Controlo tot el meu entorn. Si jo de la meva zona de confort i em posés, m'ho invento, al mig d'un lloc, no? I la pogués delimitar, un triangle, un quadrat, en rodó, és igual. Però jo al meu voltant fes una mena de límit. Què estic fent? Estic controlant, estic tancant, estic encursetant. No permeto que allò es bellugui. A més, si tingués unes parets a la meva zona de confort i una paret un dia, jo que sé, tingués a bellugar-se 1 metro, bueno, quasi que em donaria un jamacuco. I per què s'ha bellugat aquesta paret? Si jo no li he donat permís. Què està passant?
Entre les coses que tu ens deies també que podem aconseguir si apostem per la simplicitat, és un tema que a mi m'hi agrada. Sempre no podem evitar, en aquesta conversa, que ens posem exemples personals, que penso que és el que toca, no? És el fet de valorar les petites coses. A mesura que m'he anat fent gran, he entès que la valoració d'aquestes coses a vegades ínfimes, insignificants, quan li dones la importància que realment tenen, aconsegueixes fer un pas molt gran, important, de cara endavant. Sí, sobretot també és aquestes petites coses, més enllà de valorar-les, primer és veure-la. Perquè no solem veure aquestes petites coses. Com que anem a l'engròs i anem a lo gran, llavors, clar, tot el que passa molt petitó, que passa com desapercebut. Per això dèiem que m'he de concentrar, m'he de focalitzar, he de fer un esforç de posar consciència, de posar atenció per veure tot això. És a dir, passo per realment viure el segon a segon de cada dia. I llavors segur que no em perdo doncs una cosa un detall, per exemple, que potser el veí avui m'ha fet un somriure i potser feia dies que no em somreia. I dic, ostres, què ha passat, no? Què li deu passar? Deu estar feliç, no deu estar feliç? O potser vaig a fer el cafè i avui m'han posat, doncs mira, avui el núvol del cafè porta una figura. I potser me l'ha estat posant cada dia i jo no me n'he donat. Però aquell dia sí. I això és el valor que hem de donar. Perquè de la mateixa manera que si nosaltres no sabem valorar això, llavors quan nosaltres fem una cosa petita amb una altra persona i no ho valora, és com que ens enfadem. Però jo no puc, o sigui, els altres, si no em valoren, és que potser jo tampoc estic valorant. Ara podem sortir una miqueta del tema que estem avui tractant, però quan tu ara parlaves de veure, m'ha vingut el concepte de visualitzar. Gent amb la que he parlat em diuen que de ben segur tindré sorpreses positives sempre que visualitzi una situació que per mi seria bona i ideal. Tu què en penses? Sí, clar, totalment d'acord, perquè d'alguna manera nosaltres des del moment present ja estem com construint el futur. Llavors, si jo poso pensaments positius a la meva ment, és molt més fàcil que aquell gol que jo vull aconseguir es materialitzi, independentment de que a vegades hi ha factors externs que evidentment no depenen de mi. Però encara que allò que jo estic visualitzant d'alguna manera no ho aconsegueixi igual, perquè no depèn de mi, però jo no em sentiré tan malament quan arribi allò, perquè jo ja estic fent un esforç i ho estic visualitzant com amb un èxit. I encara que no sigui del tot, llavors, si no passa realment aquest èxit, seré capaç d'entendre el per què no ha passat, quins són els factors que han fet això, però no serà per una falta meva de que jo no m'hi he esforçat, ni jo no he posat el màxim interès o la màxima il·lusió. No depenia de mi, que això també és una cosa que hem de tenir en compte. Però no per això, ja pel fet de dir, com que no depèn de mi, ja no ho faig. No, intenta-ho. Últims minuts de l'Univers Zen amb la Montse Macanàs, que com sempre dedicarem a aquell exercici que tant ens agrada i que, t'ho dic en sèrio, esperem ja, esperem cada 15 dies per poder-ho fer, perquè malauradament és possiblement l'únic temps que hi dediquem. Segurament la Irene sé que ella hi dedica més temps de la seva vida, però no sé, en Sergi no ho sé, i jo ja et ben asseguro de que no. 3 minutets per fer aquest exercici, a veure si des del control de so en Gabriel ens posa l'ambient musical adient per poder-ho fer. Tanquem els ulls i connectem amb la nostra respiració, observant, sense jutjar, com inhalem i com exhalem. I mentre anem respirant calmadament, anem baixant el ritme, anem permetent que aquesta respiració vagi entrant a dins del nostre cos i es vagi estenent fins als peus, les cames, les mans, els braços, el tronc, el cap. Permetem que aquesta respiració, que cada cop es va fent més tranquil·la, vagi relaxant tot el nostre cos i observem com tenim les plantes dels peus ben posades damunt el terra, la nostra esquena ben recolzada, el cap creixent lleugerament amunt
les espatlles relaxades, les mans mirant el sostre. I deixo que els pensaments passin, no focalitzo. Simplement poso l'atenció al meu cos, a la meva respiració i a com el cos es va deixant anar, es va abandonant aquesta música que va arribant a les nostres orelles. Prestem atenció a les notes musicals que ens acompanyen. Imaginem com acaronen el nostre cos. Sentim la música tocar el nostre cabell, la cara, el cap. La música toca també els nostres braços i les nostres mans, la nostra esquena, el nostre pit, la nostra panxa. La sentim també baixar i anar tocant suaument les cames i els peus. Ens deixem portar per la senzillesa, per la simplicitat d'aquest moment. Un moment en què nosaltres ens permetem deixar-nos anar una estona, respirant amb calma i tranquil·litat, acaronats per unes notes musicals. Notes musicals que han anat introduint-se a dintre de cadascun de nosaltres. Avui amb la Montse Macanàs parlant-nos de la simplicitat de les coses en aquest temps de l'univers zen. Com sempre, gràcies per donar-nos tranquil·litat, per ajudar-nos a tirar endavant, cosa que de ben segur també la nostra audiència agraeix. Com agrairà també que li recordem on podem trobar a Montse Macanàs i els seus consells. Sí, em podeu seguir per les xarxes socials, per YouTube, per Instagram, o simplement trucant al 639 74 6460 i allà em trobareu. Univers Zen, una nova edició d'aquest temps de ràdio en el que trenquem una mica els motlles del que fem habitualment en una